De la balança tenim avui que la seu de Foment del Treball a Barcelona s'ha convertit en focus de reivindicació de Comissions Obreres i UGT, que s'han mobilitzat contra l'actitud dels empresaris del metall de cara a la negociació col·lectiva davant d'aquesta manifestació, no perquè porti la pancarta, sinó la informació. Hi ha en Pol Marçà. Bon dia, Pol. Bon dia, Josep. Doncs han estat finalment unes 200 les persones que han vingut fins aquí a la porta de Foment del Treball. Ara ho podreu veure en imatges en aquesta manifestació, aquesta reivindicació dels dos sindicats majoritaris, UGT i Comissions Obreres, demanant a les empreses que canviïn l'actitud que asseguren els sindicats que tenen, ja que diuen que les empreses s'estan negant a fer aquesta negociació dels convenis col·lectius. Asseguren que, per exemple, només a la província de Barcelona n'hi ha fins a 44 que haurien d'haver començat aquesta negociació i que, de moment, ni tan sols s'han plantejat la possibilitat d'iniciar aquests tràmits. Els sindicats entenen que les empreses han pres aquesta decisió com una manera de reduir o no augmentar els costos, però cal fer-ho estan traslladant les seves possibles dificultats econòmiques cap als seus treballadors. No cal deixar de banda, també ho recorden els sindicats, que precisament els sindicats, els treballadors de la indústria són els que han patit més directament els efectes dels expedients de regulació d'ocupació, i ara, diuen els sindicats, els que no han perdut la feina veuen com els seus salaris queden congelats i que, per tant, això afecta directament a la seva capacitat adquisitiva. Vol dir que estem al juny, que normalment ja haurien de tindre els convenis o els pactes de millora tancats i ho estan allargant, i durant aquest temps la gent no té increment salarial. Si no tenim increment, no podem consumir més, les empreses no podran produir, per tant, la sangria continuarà. És una manera de dir que els treballadors primer no estan sols, que tenen el suport de les federacions i que hem d'obligar l'empresa que se senti i que negoci amb nosaltres les condicions. Davant d'aquesta situació, UGT i Comissions Obreres han decidit mobilitzar-se de manera conjunta. La primera acció que han fet ha estat aquest matí, aquesta manifestació, aquí davant de Foment del Treball. La seva intenció, continuar lluitant per activar aquestes renovacions i aquestes millores dels pactes salarials pel que fa als convenis col·lectius. Moltes gràcies, Pol Marçà. Això passa, doncs, al centre de Barcelona a les 12:35 minuts. En aquest programa fa una estona...